Els jutjats de Martorell han citat a declarar com a investigades a 3 veïnes del Montserratí per atribuir-los la responsabilitat del tall de l'autovia A2 a l'alçada d'Abrera que tingué lloc fa més d'un any, el 8 de novembre del 2017, on s'hi van reunir entre 250 i 500 persones segons els informes de l'actors dels Mossos d'Esquadra. Els mateixos informes precisen que la mobilització va coincidir amb centenars d'altres manifestacions arreu del país i ho afirmen amb coneixement de causa. Els Mossos d'Esquadra, abans de l'aplicació de l'article 155, durant i també ara, amb el nou govern efectiu, han impulsat la repressió a la vaga general del 8 de novembre amb imputacions de tota mena. A Barcelona, Figueres, Girona, Igualada, Lleida, Puigcerdà, Reus, Ripoll, Sant Cugat, Tarragona i un llarg etcètera. I en aquests casos en què la via judicial penal no els satisfà, el Departament d'Interior del conseller Miquel Buch reacciona imposant multes polítiques. El 8 de novembre va ser una jornada de vaga general, com així ho va haver de reconèixer el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya davant la pretensió de la patronal per declarar-la il·legal. Des de llavors, els intents de criminalització i repressió han estat constants, la qual cosa evidencia que el que més por els fa és que sortim al carrer, que paralitzem el país i que des de baix provoquem el trencament del règim tot avançant cap a la República Catalana. Aquell dia l'autovia A2 va restar bloquejada per una pancarta que reclamava la llibertat dels presos i les preses polítiques catalanes. A dia d'avui encara són a la presó i la repressió no s'atura. És per això que, com a mostra de dignitat, de desobediència i resistència a un sistema judicial i policial que empara tants esforços en reprimir delictes polítics, un dels companys citats ha decidit no comparèixer tot exposant-se a ser detingut. Pretenem així fer evident que hi ha qui no es resigna a la imposició espanyola i que la por que pretenen inculcar-nos no ens atura ni ho farà en la lluita per l'alliberament social i nacional dels països catalans. Davant d'aquest nou procés de clara repressió política, no podem quedar-nos de braços creuats. Donem ple suport a les 3 companyes citades, ens preparem per respondre a la possible detenció del company que ha decidit desobeir a l'ordre del jutjat i no oblidem que la situació repressiva que patim és gràcies al paper hipòcrita i còmplice del conseller Buch, al capdavant del Departament d'Interior i màxim responsable polític dels Mossos d'Esquadra. Prou repressió, autodeterminació i llibertat per les preses polítiques. Bé, en nom d'Alerta Solidària, reiterar els agraïments a totes les persones que avui us heu concentrat aquí per donar suport a les persones citades com a investigades per haver tallat una carretera un dia de vaga general, que és absolutament la normalitat d'un dia de vaga general, que és el primer que es fa a primera hora qualsevol dia de vaga general i que a més és un dret fonamental que està recollit no només en l'ordenament jurídic espanyol sinó també internacional. Que el dret de vaga té de forma inherent el dret de mobilització, manifestació i reunió al carrer és una cosa que la tenen dita fins i tot els tribunals espanyols, fins i tot el Tribunal Suprem, fins i tot el Tribunal Constitucional i també, evidentment, el Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg. És per això que des d'Alerta Solidària volem denunciar el fet que a dia d'avui els Mossos d'Esquadra encara es dediquin a portar minutes policials, atestats policials, informes i denúncies als jutjats quan saben perfectament que tallar una carretera no és delicte i en vaga general encara menys. És per això que exigim als Mossos d'Esquadra que cessin en la seva insistència en reprimir a totes aquelles persones que es mobilitzen a les vagues generals, a les manifestacions, en els talls de carretera, als CDRs, a les organitzacions de l'esquerra independentista, absolutament a tothom a qui gosa desafiar l'Estat. Però també exigim als jutjats que arxivin de forma immediata aquestes causes perquè saben, com sabem nosaltres, que no tenen cap mena de fonament jurídic i que només tenen una motivació política. És per això que exigim immediatament
l'arxiu de totes aquestes causes, com a més han fet la majoria de jutjats en relació als talls de carretera i altres mobilitzacions del 8 de novembre, i que aquest entenem que no pot ser una excepció. Bon dia a tots i totes. Per desgràcia portem ja més d'un any on allò que és l'efectivitat del dret a l'autodeterminació o l'inici del dret a l'autodeterminació hem trobat com l'estat espanyol l'únic que fa és donar una resposta repressiva. Tenim la macrocausa al Tribunal Suprem on s'inventen violència per intentar fer creure que hi ha hagut un delicte de rebel·lió o d'altres delictes. I com a resposta vers això, com a poble, van decidir fer dues vagues generals. L'expressió de la vaga general, i es feia referència abans, no és únicament el no anar a treballar, sinó el desplegament de tots aquells drets fonamentals que tant ens ha costat conquerir al llarg de la història. Dret de vaga, dret de reunió, dret de manifestació. També, per desgràcia, davant d'això i amb la complicitat dels Mossos d'Esquadra hem rebut una resposta repressiva en forma de desenes i centenars de procediments judicials com el que tenim avui instruït aquí als jutjats de Martorell. Respostes que l'únic que pretenen és que no puguem exercir els nostres drets fonamentals i no puguem avançar nacionalment. Per tant, no hem de veure la situació d'aquests tres companys i companyes com un fet aïllat. Tant la resposta d'anar al jutjat com la de no anar-hi, evidentment, és absolutament legítima i donarem absolutament suport, sinó que ho hem de veure com un atac pel conjunt del poble de Catalunya que lluita pel seu dret a l'autodeterminació. I si la resposta que dona l'estat espanyol és una resposta pel conjunt del moviment independentista, pel conjunt del moviment republicà i per qui lluita per més drets, evidentment nosaltres també hem de donar una resposta col·lectiva. Una resposta com a poble, i bona part d'aquesta expressió és veure des d'aquest costat d'aquesta plaça la imatge que en un dia de dilluns tenim avui a Martorell, que és el poble solidari donant una resposta col·lectiva davant la repressió. Gràcies. Bon dia i moltes gràcies per assistir a aquest acte. Primer de tot, des d'Endavant volem donar suport al nostre company Martí davant la seva negativa d'entrar a declarar. I ho volem fer en el marc d'una campanya que li diuen democràcia i no ho és, que creiem que és una cosa que hem de repetir més. Perquè creiem que és l'hora de trencar amb tota aquesta ficció de l'estat de dret, de la independència del poder judicial i de que aquí tots els procediments es fan conforme un sentit de drets humans, un sentit de llibertats polítiques, etc. Això no és veritat. La democràcia actual no deixa de ser la transacció del 78 que van fer entre uns partits polítics, que entre altres qüestions el que va deixar va ser que tota la judicatura i tot l'aparell policial traspassés intacte del franquisme cap al nou sistema borbònic. Davant d'això, volem donar el ple suport al Martí en la seva acció de no entrar a declarar. Creiem que és molt important no legitimar aquesta justícia que el que busca és espantar-nos en base a repressió de baixa intensitat, amb citacions judicials, havent de venir aquí un dilluns a declarar amb un advocat sense saber què passarà, amb multes, amb amenaces d'inhabilitacions, amb tot això que aparentment no passa res, són procediments administratius, però el que pretenen és posar-nos-la pel cos. Pretenen posar-nos-la pel cos i estalviar-se ells la imatge de la repressió, és a dir, la imatge de policies detenint ciutadans. Per això aquestes accions de no entrar a declarar tenen aquest valor, que és, si ells volen exercir la repressió, l'hauran d'exercir assumint també els costos que els hi suposa la imatge de policies detenint persones que l'únic que han fet ha estat manifestar-se en una vaga general. És per tot això que creiem que cal mostrar la solidaritat amb totes les persones
que han decidit en aquests darrers mesos no entrar a declarar i que cal visibilitzar, sobretot, que la repressió afecta a persones que estan a la presó, a persones que estan a l'exili i també a prop d'un miler de persones que estan encausades en aquesta repressió suposadament de baixa intensitat que estem patint i que veiem que és un degoteig constant cada setmana amb citacions judicials. Moltes gràcies. Com us van identificar? Deies que éreu uns 200. Quin criteri han seguit per citar-vos a vosaltres i no... Bé, el criteri no el sabem. El que sí que sabem és que van identificar certes persones en base a que les coneixien, per tant ni tan sols van procedir a identificar-les, i en canvi a d'altres les van identificar, les van aturar i els van demanar la identificació. Un procés d'identificació normal i corrent, fora del tall. Bé, en tot cas, no és cap novetat que els cossos policials, tant la Policia Nacional com els Mossos d'Esquadra, amb les corresponents divisions d'informació, tenen arxius d'identificació de forma sistemàtica per motius ideològics i polítics, i així de fet s'ha demostrat en nombrosos procediments judicials en què fins i tot els agents han reconegut tenir aquest tipus d'arxius a partir dels quals amb les imatges identifiquen a persones activistes, militants, etc., de moviments polítics i socials. I que per desgràcia no és una novetat i els advocats i advocades ja no ens sorprèn quan apareixen identificacions per art de màgia. Quina és una mica la situació que se li plantejarà al company després d'haver decidit no venir a declarar? Gràcies. Bé, la situació que se'm planteja és simplement que és molt fàcil que procedeixin a una detenció per portar-me a declarar o que m'enviïn una segona citació. Aquesta és la situació. Bé, la meva situació personal és bastant irrellevant. Jo estic molt tranquil, perquè sabem com actua la policia i quan estem determinades a fer una cosa i es procedeix a una vaga general, que no és cap delicte, bé, si estàs amb la consciència tranquil·la, al final... Bé, moltíssimes gràcies a totes les persones que heu vingut avui. Sabem que és un dilluns, que és un dia laborable, que és a primera hora, a mitja hora, a mig matí, és una mica difícil assistir i per tant us estem molt agraïdes, tant jo com les altres dues persones citades a declarar. Moltíssimes gràcies pel vostre suport.